No puc més. No sé què fer. No me siento segura. Em clavo les ungles a la pell. Suor. Todo me sabe a rabia. Me arde el pecho. Ploro per desfogar-me i treure la impotència. Les porres contra nuestros cuerpos. Frunzo el ceño. Veig una injustícia i no puc fer res. M'ofego. Els ulls em ploren. Arrugo los dedos de los pies. Huele a cloaca. Me miro y creo que puedo hacer más. No sé el qué. Me siento empujada por un abismo. Violència. Apreto les dents. Quiero salir de aquí. Un crit. Otra família desahuciada. El meu crit és un xiuxueig pels altres. No puedo evitar dormir en un solo lado de la cama. Hoy ocupo todo el espacio. Me gusta. Manos levantadas. El nus en el pit no se'n va. A partir d'avui l'abraçaré. Tenso els músculs. Em miro fixament els ulls bruts de maquillatge. Em miro la boca, em toco el cos. Amb un fil de veu aparto la culpa i converteixo la meva ràbia en el meu perdó.